tots i comencem la sessió extraordinària del ple convocada per avui amb motiu d'un únic punt de l'ordre del dia que va ser dictaminat l'altre dia en la comissió informativa, que és el dictamen sobre l'exposició pública del Pla General d'Ordenació Urbana en la versió 2021, és l'expedient 321/2017, com sabeu ja és una proposta de pla que porta molts anys, moltes lleis han passat per davant i bueno, ja en este dictamen, pues, en esta aprovació per a l'exposició pública, pues, ja per almenys anem a dir que comencem l'inici de poder-lo acabar. No obstant això, pues, n'hi haurà un període d'al·legacions, una vegada s'exposa al públic i una vegada se resolguen, pues, esperem que no siga molt, molt costós el tema i puga ja avançar cap a l'aprovació definitiva. Si de cas, primer farem les intervencions per part de la regidoria d'Urbanisme i si de cas la secretària vol dir alguna cosa del dictamen o el que tu vulguis. Bueno, si vull, passem directament a l'exposició per part de la regidoria i ja passaríem al torn bon de paraules dia. I ja està. Bon dia a totes i tots. Bueno, com ja ho ha dit Roberto, al final és un pla general que porta redactant-se 21 anys. Això vol dir que ha passat per tots els colors polítics en la regidoria d'Urbanisme i en la realitat de tots els colors polítics han estat redactant este pla general. És un pla general que al final, per desgràcia, al extendir-se tant en el temps, s'ha tingut que anar acoplant a totes les normatives, sobretot autonòmiques, que han anat apareguent, puga ser el Patricova i altres lleis que han anat apareguent, s'ha anat acoplant a la normativa actual perquè no aprovarem una cosa que siguera desfasada així i que després tornarà a la Generalitat i ens revocaren al 100% que este pla general no serviria per a res. Aleshores, s'ha dilatat més en el temps del que a millor suposa que tots els colors polítics que estem així representats haverem volgut, s'ha donat aquesta circumstància i aprovar això així significa la recta final o veure com a mínim la llumeneta final del túnel i que el nostre poble ja tinga una ordenació més actualitzada al segle XXI, no en un període de, com són les normes subsidiàries, d'expansió, que això ha quedat totalment desfasat després del boom immobiliari de l'any 2008. Aleshores, ara ja acoplem el creixement del municipi a una realitat, encara que és gran encara, però ja s'acopla més, que és una realitat més, podríem dir, més sostenible i més eficaç per al que podrà ser el nostre municipi segons el creixement que està tinguent en els últims anys, que hem vist que estem estancats en els 5.200. Este pla general encara està fet per a quasi doblar la població actual del municipi, que això penso jo que pràcticament ningú dels que estem així anem a veure aquest creixement de duplicar la població. Aleshores, este pla general que duguem ara a terme, com he dit, està redactat per totes les parts implicades en esta corporació municipal, tres forces polítiques. Sí que és de veres que estem acabant, jo com a regidor i l'equip de govern que estem ara, però al cap i a la fi penso que és un pla general que està redactat per totes, consensuat més o menys, al cap i a la fi realment les modificacions que s'han anat fent han estat més, com he dit jo, per les lleis que s'han incorporat a nivell autonòmic, que te fan restriccions d'inundabilitat, de creixement, de protecció de zones tant de paisatgisme com de zones humides i a zones d'agrícoles. Aleshores, és un pla que al cap i a la fi és el que pot aspirar, no, però és el que algú dia en aquests moments necessita tindre un pla, perquè estem en una època que portem en unes normes subsidiàries dels anys 80, estem en l'any 2021, això ja és necessari tindre ja un pla general, actualitzar-nos al segle XXI com a municipi i que la gent ara, i això, com ha dit Roberta, tindrem un període de 45 dies per a fer al·legacions, s'acceptaran totes les al·legacions, per això pense que si el Partit Popular en aquest cas vol fer al·legacions, que avui s'aprove per a que tindre una veu consonant de tota la corporació municipal, de que s'aprove per unanimitat, encara que després, posteriorment, es facin les al·legacions pertinents que podrà fer el Partit Popular, com podrà fer Compromís, el PSOE, o qualsevol ciutadà i administració pública, però com a mínim que donar una visió de cara al municipi de que un pla redactat durant 21 anys per tots els partits polítics que forma la corporació municipal, pues que s'aprovi per unanimitat i ja després, en el període d'al·legacions que tenim de 45 dies, cada ja, com ha dit, ciutadà, associacions, administracions
i cada partit polític des que si estem representats puga fer-les i ja es debatiran en un futur que és pròxim, que ja com a màxim són 45 dies. Ja ho he dit, crec. Molt bé. Feta l'explicació per la regidoria, passarem al torn de paraules per part del Partit Popular. De la paraula. Bona vesprada a totes i a tots. El Partit Popular el recobre totalment. El agrair a totes les, a tots els governs d'aquests 21 anys que tu has dit, perquè jo crec que tots han fet el seu esforç i tots han col·laborat, i pues, el que tu dius, perquè s'han canviat l'eix, perquè s'han modificat, hi ha coses més restrictives que n'hi ha, doncs, bueno, han anat canviant-se, i bueno, pues, n'hi ha que actualitzar-se, i bueno, crec que ara és el moment. Després, també, pues, la normal, que ara n'hi ha gran al·legacions, pues, bueno, esperem que siguin les mínimes, que no siguin fortes i que se puga tirar avant, i doncs, tindré estar mai treballat perquè el poble puga créixer i puga ser el que tots creguem o volem que siga. Nosaltres, sempre ho dic, nosaltres anem a estar sempre en les coses que considerem que són bones pel poble i creguem que aquesta és molt bona i molt important, molt important. Aleshores, anem a estar ahí totalment. Com bé has dit, pues, bueno, si diguem que fer alguna al·legació la farem, però per lo menos el pas important crec que és este, el d'avui confirmar-ho tots, el d'avui valorar-ho tots i tindre aquesta ferramenta molt important per poder treballar. Molt bé, està clar que és un document que portem més de 20 anys, com ha dit Jordi, i han passat diverses corporacions, diverses lleis, i ha canviat molt el, bueno, pues la, a dir, la perspectiva de poble o la idea de poble que teníem durant aquests anys. Evidentment, n'hi ha hagut moltes mesures restrictives en quant al medi ambient, en quant a inundabilitat, zones humides, paisatge. També s'ha incorporat el document del catàleg de béns, també que no estava, i perspectiva de gènere també, sostenibilitat i viabilitat de lo que és el pla, és a dir, que s'han anat acoplant els últims documents que s'han incorporat per al compliment de la normativa a instàncies, en aquest cas, de la Generalitat Valenciana, i que, bueno, que per almenys crec que és important, com bé dieu els dos, de que ja ens hem posat un missatge de que, bueno, durant 20 anys pues, han hagut distintes forces polítiques i que al fi i al cap el nostre terme pues, tampoc és que doni per a moltes més discussions de les que han hagut, és a dir, que tinguem 5 quilòmetres quadrats de terme i sí que de veres que s'ha restringit la visió expansiva de poble que se veia pues, en els anys 2000 i que ara actualment pues, evidentment no la vegem perquè ja hem patit les conseqüències, no? És un dia important i per això és important que siga unànime la decisió de tots, encara que anem a tindre dies per a, pues, bueno, per a poder veure en més detall tota la informació i tota la documentació que du darrere el pla, que no és poca, i que podrem intentar pues, arribar a un consens en les possibles al·legacions que n'hi hagin, sempre i quan siguen bueno, pues beneficiosos per a l'interès general, no? Evidentment podran al·legar molts veïns o alguns veïns i seran coses que no tindran cabuda. Esperem que siguin les menors al·legacions i el més fàcil possible per arribar a un consens entre totes i tots i poder-ho tirar endavant perquè encara queda un camí per recórrer i que esperem que en aquesta legislatura pues, puguem veure la llum este pla. Per tant, si no teniu cap qüestió més, passaríem directament a la votació, sense pues, tornar a agrair a totes les forces polítiques pues, la comprensió i la responsabilitat, en aquest cas, d'aprovar esta exposició pública del Pla General. Passem a la votació. Vots a favor? Pues, quedaria aprovat per unanimitat i només pues, desitjar-vos un bon cap de setmana, així que emplaçar-vos també a la cita del dilluns a les 12, que farem la lectura del manifest, la farem només tenim convidats la Corporació Municipal i en este cas l'Associació d'Ames de Casa, que sempre ha col·laborat, per evitar qualsevol tipus d'aglomeració de gent. Ho farem anem a dir en format reduït, es gravarà i després es llançarà també a les xarxes, però bueno, va ser l'únic acte presencial que hi ha, tot el que més que ja ha previst l'agenda del mes de març per a commemorar el Dia Internacional de les Dones, pues serà
via telemàtica per evitar qualsevol tipus d'aglomeració. Ens veiem el dilluns a les 12 i que passeu bon cap de setmana.